Estratosfera, cinquena trobada del sector 2.0 a Catalunya, 28 i 29 de setembre al Teatre Auditori de Granollers. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies per ser aquí aquesta tarda i moltes gràcies també als organitzadors per convidar-nos i bé, doncs, poder presentar aquest tema. Tinc la transparència per començar. No. Bé, com sabeu, començarem a parlar, almenys el meu punt de vista serà explicar una miqueta quina és la situació del català a internet des del punt de vista meu personal i del punt de vista del que fem a la Fundació.cat. Com sabeu, doncs, el que fem és gestionar el domini.cat, com podria ser qualsevol altre, el .com o un .net o un .rg o el que sigui. Això ho gestiona una fundació privada, no té res a veure amb les administracions, que està totalment autofinançada i que ha tingut any rere any han tancat amb beneficis de cara a poder sobreviure i a poder realment dir que és un projecte que s'aguanta per si sol i que creix per si sol i que pot funcionar sol. Primer començar amb una bona notícia, i ja que el tenim aquí l'Albert, felicitar-lo en públic pel premi de l'altre dia al Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions i la Diada pels seus articles. Gràcies. És una bona notícia perquè vol dir que hi ha gent, hi ha persones que se n'estan cuidant i que realment fan que la tecnologia ens arribi, que tots siguem conscients de com es pot aprofitar, de saber què pot haver-hi i en aquesta voràgine que estàvem parlant els ponents d'abans també de com canvia i a la velocitat en què canvia tot plegat, bé, està una mica més al tanto i també amb la vessant de la llengua. I també, com tinc aquí, el tema per tota la campanya que va dur a terme pel Twitter en català. Jo, sincerament, al principi pensava una altra protesta més a internet, era una mica escèptic, però després vas veient la constància que es va buscant per aquí, que si el dic Costolo per allà, picant pedres, no, això acabarà funcionant i t'hi apuntes i vas tirant. Llavors també donar-li les gràcies perquè a vegades tots volem fer alguna cosa, però si no hi ha algú que realment piqui pedra i tiri endavant, costa arrossegar i arribar a aquesta massa crítica. I desgraciadament, pel que veurem, a vegades ens trobem en aquestes situacions que, bé, el català a internet està força bé, com es parlava per una nota a TV3 i un estudi que hi havia, no està malament, però encara queda molt per fer. Per tant, una notícia positiva. Una notícia negativa, com sabeu també, fa uns dies va morir en Martí Gasull de la Plataforma per la Llengua, també una persona que ha treballat molt per la llengua, per fer-nos entendre que la situació que vivíem no era una situació normal. Fa uns mesos en parlava amb un col·lega estranger d'un altre domini que preguntava què està passant a Catalunya, tal i qual, i clar, el català estava prohibit, sí, dic sí, i realment no te'n dones compte, quan jo anava a l'escola no parlava en català, no estudiava en català, però a casa es parlava el català, i dius, què passa? O sigui, vivim dintre una normalitat que realment l'assumim tant com normal, que si no hi ha algú que desperti consciències i que ens mogui, doncs torna a passar el mateix, si no hi ha algú que pica pedra, les coses no surten endavant, no ens en donem compte què pot estar passant amb el dia a dia. Per tant, també, gràcies a ell i gràcies a totes les persones que dia a dia ens ajuden a donar compte que la situació en la qual estem vivint no és normal, però que pot esdevenir-ho. Anant a la situació del català a internet, ja ho hem vist, us comentava, potser heu tingut temps de fins i tot fullejar-lo i tot, aquest estudi sobre la situació del català a internet, bàsicament sobre les tecnologies de la llengua a internet. Però també hem vist i veurem altres coses, però el feeling que tenim, la sensació que tenim inicialment és que el català a internet està ben posicionat. Segurament fa uns quants anys ens sorprendria que Google acabés decidint incloure el català, ara ja ho donem per assumit. Tenim Google en català, tenim el traductor en català, ens situen les millors llengües, segons sembla des de Google mateix consideren el català entre la desena i la quinzena llengua més activa a internet pels seus interessos, ells sabran com els mesuren perquè són bastant opacs en això. Tenim molts exemples, però la situació a internet és millor que a fora, que en el dia a dia, el que fa a la usabilitat. Això potser pugui venir donat també perquè internet és encara un terreny una mica, no vull dir el salvatge oest, però sí que és encara un terreny on es poden fer moltes coses, on, com dèiem en Perry Barlow, els estats del món no tenen res a pelar, no és el seu món, ells són d'un altre món. I aquí ha estat la gent que ha fet les coses. Per tant, tenim una bona salut, però necessitem millorar, i una miqueta la idea que us volia presentar avui és aquesta, és a dir, l'estat de la llengua a internet, en aquest cas el català, però pot ser qualsevol altre, és la diferència entre l'oferta i la demanda multiplicat per un factor que pot ser les circumstàncies externes.
Llavors, des del costat de l'oferta, hi ha una molt bona representació. Per això que dèiem que a internet la gent fa el que vol, i si hi ha un grup de gent que es vol fer la Viquipèdia en català, s'hi posen i la fan, i aconsegueixen que funcioni. I si hi ha una gent que vol traduir software i el vol tenir en català, s'hi posen i ho fan. És a dir, no hi ha ningú que pugui prohibir coses d'aquestes. Cosa que a la vida real, si tu vols muntar potser una escola en català en certes èpoques, en certs llocs, doncs hi haurà una normativa que no podràs, o si vols etiquetar en català, t'ho podran prohibir o no. És a dir, les normes d'internet i la manera de funcionar d'internet encara permeten que la gent s'autoorganitzi i faci coses. I això ens ha permès gaudir i poder-nos aprofitar de tot això que s'ha fet. Com us deia, des del punt de vista de l'oferta estem bastant servits, hi ha presència, hi ha moviment, hi ha molts continguts. Des del punt de vista també de .cat, després us ensenyaré un parell de transparències. El domini .cat hostatja o acull sota el domini mateix moltíssims continguts en català. Després explicaré una mètrica que fa que realment estem al cap de les primeres posicions mundials. Per tant, des del punt de vista de l'oferta s'ha fet molta cosa perquè internet ens permet que puguem fer moltes coses, que puguem fer el que vulguem i que ens autoorganitzem i tirem endavant. Això sense, amb molt esforç també de molta gent que ha picat pedra, que ha buscat un camí, que ha buscat les ganes per fer-ho. Tot i això... Ups, perdó. Me n'he passat un. No, farem així. El que us deia el domini.cat, no? Està creixent i està creixent bé. Són dades que us podem donar. Entre ahir i avui hem arribat als 56.000 dominis. Fa només un parell de setmanes arribem als 55.555. Des d'aquest estiu està creixent molt bé. I bé, no deixa de ser una manera de mostrar i de fer present el català a internet a través d'un domini propi. És el domini el nostre, com els alemanys no tenen cap problema en fer servir el .de, o els txecs el .cz, o els suecs el .se. Si aneu a algun d'aquests països i mireu pel carrer, les furgonetes, les banderoles, el que sigui, els papers de les pizzeries, fan servir el domini del país. I aquí a .cat, poquet a poquet, ho estem aconseguint. Però a part del creixement, que està molt bé, el que importa és també l'ús que se li dona. I aquesta és la mètrica que us parlava abans. Si agafem tots els documents que Google troba indexats sota el domini.cat i el dividim pel número de dominis i fem el mateix pels altres dominis, tenim una mètrica que anomenem la densitat d'informació. És a dir, quants documents té Google indexats per un domini determinat. Si fem això amb els genèrics, els que tenen més de 2 lletres, el .cat és de lluny, i tot i que les dades siguin de 2010, són iguals, 11, 12, vull dir, serà una mica més amunt, una mica més avall. És escandalosament més alta, és a dir, que és realment un domini que es fa servir i que la gent el fa servir per posar informació, per aportar continguts i compartir-los amb els altres. El Museum, que el veiem aquí molt alt, té 500 dominis, amb la qual cosa és gairebé un artefacte estadístic, és a dir, 500 contra els altres. Penseu que el .com, on està aquest, té 100 milions, 100 milions de dominis. Altres d'aquests en tenen més o menys com nosaltres, el Jobs o on està el Travel, aquí són més o menys iguals. Per tant, els que són més o menys de la mateixa mida és brutal, i amb els altres també. Per tant, tenim una mesura que això està funcionant, que s'estan fent moltes coses, que hi ha molta gent treballant-hi i que cada cop és més natural i més normal. L'oferta. Pel que fa a la demanda, en general hi ha bastanta despreocupació, és a dir, som usuaris d'internet, s'hi va, funciona, i com sabem idiomes, doncs no ens preocupa en quin idioma està la web, ni en quin sistema operatiu tenim, a quina llengua tenim el sistema operatiu o altres coses. Però potser hauríem de fer un petit esforç, perquè si agafem la forma al principi, d'alguna manera l'estat és la diferència entre l'oferta i la demanda, i com repetiré després una i una altra vegada, si realment volem tenir oferta, hem de generar una demanda. Les grans empreses no faran un moviment si no veuen que hi ha negoci, si no veuen que hi ha una demanda. Per tant, com podem generar aquesta demanda des del nostre costat? Bé, doncs, intentant fer servir software en català, navegadors també que estiguin adaptats, però, per exemple, que també, a través de fer servir eines com, per exemple, el navegaencatalà.cat, assegurar-se que la llengua predefinida del navegador, el que sigui, l'Opera, l'Explorer, el Firefox, el Safari, el que més us agradi, tant li fa, que la llengua predefinida és el català. Per què? Perquè quan aneu a visitar qualsevol web, totes les webs guarden això, quin navegador feu servir, quina adreça IP, etc., i la llengua. Això queda a les estadístiques dels webmestres.
Si la vostra llengua és una altra que no sigui el català, li esteu donant allò, com en plan Eurovisió, punts a un altre, no t'estàs donant punts a tu mateix. Per tant, si nosaltres mateixos som sensibles en aquest punt i creem demanda, això queda registrat a les pàgines, a les estadístiques de les planes web, i si algú, Apple, Google, Microsoft o la botiga del costat, en algun moment ha de decidir quina llengua posa i quina llengua treu, mirarà els números, no esperarà que la gent li diguin. Ja li han dit, està a l'estadística. Per tant, aquest és un punt important. Podem generar demanda a través de navegar en català, és a dir, a través d'assegurar-nos que el nostre navegador té el català com a llengua predefinida, per un costat. Per l'altre també el mateix, és a dir, després ens queixem que no sé què, no està en català. És que hem fet alguna cosa perquè ho estigui, sistemes operatius mateixos. Clar, qui no plora no mama, doncs el mateix. Hem fet alguna cosa? Tenen les administracions, sigui la Generalitat, els ajuntaments, una empresa pública, el que sigui, fan servir sistemes operatius en català? Amb el poder de compra que tenen, ho demanen als seus proveïdors? O tant és? És igual, s'aplica la normativa general i al carrer. Bé, hi ha una eina també força interessant que si voleu fer servir a casa o en el vostre entorn seria el catalanitzador de softcatalà. Una eina que s'ha desenvolupat perquè si tens Windows et descarrega tots els pedaços i tots els complements que necessites perquè tinguis els menús de Windows en català, els correctors ortogràfics del Word i tots els paquets en català. Bé, és una cosa que hem de crear demanda. Si no ho demanem nosaltres, no esperem que des de Finlàndia facin servir el Windows en català. És absolutament impossible, o sigui, no somiem. Després un altre, quan es navega, podem saber 30 idiomes i potser ens és igual i és més ràpid, però si veiem que hi ha una opció en català a una web, per què no hi anem? Un altre cop deixem constància que ens interessa allò, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú més. Jo us recomanaria, des de .cat, i aquí sí que vengo a hablar de mi libro, fer servir el .cat com a denominació d'origen i feu-lo servir pels vostres projectes i les vostres empreses. És una porta d'explicar qui som al món i de deixar de ser invisibles. Ens fem veure amb el .cat, com a molt diran, i això d'on ve? Llavors tens una excusa per presentar-ho. També una altra que pots fer és dir, per què no proves una web en .cat en comptes d'un .com o un altre? Vas a una línia aèria, vas a reservar un bitllet, vaig a provar, a veure si Vueling.cat funciona. Sí, funciona. A veure si la Caixa.cat funciona. Sí, funciona, i se te'n va un toqui. A veure si el Banc de Sabadell funciona. Sí, també funciona. Unim també funciona. Hi ha moltíssimes empreses que tenen el .cat que l'estan fent servir però que no l'estan anunciant. Això ja et provoca també un avantatge directe, és a dir, si ho han fet ben fet, tu vas a la web en .cat i ja et surt directament en català. Ja estàs tornant a crear aquesta demanda, a part, evidentment, d'autosatisfer-te, és a dir, si vols en català, doncs aquí ho tens. Per tant, d'alguna manera, intentem exercir un consum responsable, és a dir, creem aquesta demanda, movem-nos nosaltres per tenir aquell tipus de producte que volem, perquè no ho farà ningú més. Llavors, problemes que tenim. Bé, fins ara, o fins fa potser unes setmanes o uns mesos, el tema del català era una mica folclòric, era minoritzat, era una llengua que fora costa d'entendre el tema, la gent no ho acaba d'entendre, i per què vols parlar català, i no cal que anem molt lluny. Tots hem tingut aquestes experiències amb gent d'arreu del món. Igual que nosaltres no coneixem les llengües que es puguin parlar a la Xina, perquè tot diuen que és xinès però no ho és, o les que es puguin parlar a la Índia, que n'hi ha la tira i tampoc no les coneixem, perquè hem de conèixer els índios el català si nosaltres no coneixem les llengües que es parlen a la Índia. És una sensibilitat mútua. Bé, doncs fem-nos veure, intentem projectar-nos més cap enfora, sigui a través del domini, sigui el que sigui. Després hi ha també un problema força interessant que hauríem d'anar resolent i hi ha un grup que ja està treballant, el tema de l'L geminada. L'L geminada aparentment existia com una tecla sola, o sigui, se va definir, el Pompeu Fabra la va definir com un graf, és una lletra, no és una L, un punt i una L, ni una L punt i una L, és L.L, tot amb un graf, diguéssim, i això va desaparèixer de les màquines d'escriure, segurament amb la integració amb les normatives europees o el que sigui, perquè ja no va entrar als teclats dels ordinadors. O sigui, devia ser en aquesta època entre els 80s i tal. Digues. Jo tenia un Olivetti que tenia tecla de la geminada. D'ordinador? Sí. Doncs devia ser exacte, una reminiscència de les màquines d'escriure, de l'Olivetti, però una. Va desaparèixer, l'L geminada va desaparèixer dels teclats i ara hem de fer aquelles coses rares que no sabem si posem el punt a baix, si posem aquell punt que sembla una bomba o què posem, o l'altre és aquell. És un desastre. Afortunadament, hi ha un grup a la Universitat de Barcelona que amb el suport de l'IEC i de .cat i d'altres s'estan movent, és un grup de dissenyadors gràfics
que s'estan movent per parlar amb Unicode perquè la L geminada torni a entrar a les llistes que d'alguna manera defineixen quins són els caràcters que després les empreses d'ordinadors, de software, el que sigui, faran servir. Per tant, aquí tenim una batalla interessant molt callada, que aparentment no serveix per res, però bé, aquesta és una de les nostres lletres. I ha de ser, i hauria de ser només una tecla, no una combinació de coses raríssimes, que a més després, quan s'imprimeixen, surten com surten. Doncs una altra vegada el mateix, és a dir, quins són els nostres hàbits de consum? Hem de generar una demanda. Insisteixo perquè al final aquest és el missatge de la meva presentació. Hem de generar una demanda, tenim una oferta que està força bé, tenim molta gent que s'està movent fent coses, però ara és la nostra feina. Hem de generar aquesta demanda. Per tant, les conclusions. Reforçar el que s'està fent, si algú vol col·laborar hi ha 30.000 grups, gent que està fent coses i que estaran encantats de poder ajudar. Aquest matí mateix hi havia una crida per qui volgués ajudar a traduir el Firefox nou al català, des de softcatalà. Vull dir que hi ha moltíssimes coses a fer. Intentem augmentar l'oferta si tenim la capacitat per fer-ho, és a dir, poder ajudar en aquestes coses, a generar productes, serveis, el que sigui, ajudar a alliberar també continguts i open data, que permetin després a gent construir coses sobre dades que són nostres i per tant en podem gaudir després, i sobretot això, el missatge principal és aquest, augmentem la demanda, siguem nosaltres qui demanem al mercat d'internet informàtica què és el que volem fer. No costa molt fer-ho, és fàcil i podem tirar endavant. Per tant, torno a repetir, ja dic que repetiria molt, però és que és el missatge. Creem demanda per tenir més oferta, consumim aquesta oferta per no perdre-la, perquè ningú més ho farà per nosaltres. Si nosaltres no parlem català, si nosaltres no fem servir les eines del català a internet, ho tenim perdut. O sigui, no esperem que ho faci un altre per nosaltres. Doncs res, moltes gràcies. Hola, tinc una bona notícia pel Jordi. Jo fa una setmana que estic fent servir el nou sistema operatiu d'Apple, dels mòbils, l'iOS 6, i l'iOS 6 ja porta l'L geminada sencera, o sigui, abans tenia la L i el punt, ara té la L, el punt i l'altra L, cosa que està bé. Dues coses d'ordre. Una, li he demanat a l'organització, ells no volen que ho diguin, però li he demanat a l'organització que apagui les pantalles mentre parlem nosaltres, perquè així evitem problemes d'ordre que en algunes altres ponències he tingut. Vull dir que si no veieu els tuits que estan sortint, si voleu tuits i no els veieu a la pantalla és per culpa meva. Vull dir que no els digueu res amb ells. I l'altra cosa que volia dir és que jo intento anar poc a saraus d'aquests d'internautes, però amb alguns hi vaig, i el nivell que veig als pocs saraus d'internautes que vaig a Catalunya és molt superior al dels altres saraus que vaig a la resta de l'Estat. Vull dir que costa trobar ponents amb un coneixement del tema com el Jordi, per exemple, i em sabreu no haver vist altres ponències per qüestions personals, però em quedaré les de després. Aviam, suposo que haig de parlar del Twitter en català, com a mínim per al·lusions. Això és una imatge que vaig tenir 8 mesos guardada a la nevera abans de poder-la publicar. Com ha dit el Jordi, el del Twitter en català ha sigut picar pedra, em va costar 27 mesos aconseguir-ho. Primer sol, després hi va afegint gent i al final ho hem aconseguit. Un lector em va enviar això quan se'm va enterar que havia composat una campanya en Twitter en català. Pels que estem especialment paranoics sobre el tema de lo malament que ens veuen des de Madrid, aquesta web que sabeu que està recollint tuits amenaçadors contra els catalans, que es diu apuntem, recullen tuits. Hi ha gent a fora de Catalunya que és sensible i que ens entén. Això m'ho va enviar un lector de Madrid, ho sapigueu. Vull dir, es va prendre la molèstia de fer un collage, retallant paper i enganxant lletretes per felicitar-nos pel fet que algun dia tindríem el Twitter en català. N'hi ha molts més. Jo he parlat amb bastanta gent i n'hi ha molts més. Però sigui cert que també us haig de dir que des que em vaig fer visible amb el tema del Twitter en català he rebut moltes garrotades des de fora, perquè part del meu negoci m'obliga a mantenir contacte habitual amb gent de la resta de l'Estat, però també n'he rebut des de dintre perquè no soc prou, perquè consideren que no hi he estat prou, que no hi he burxat prou. En fi, vull dir, quan muntes coses d'aquestes no fas mai content a ningú. A veure, quan va començar això? Això va començar el 31 de desembre del 2009. Això és un article meu, us han dit que escric a diversos llocs, un dels llocs on escric des de l'any 2001 a La Vanguardia Digital, i vaig fer un post, està allà, el podeu trobar, amb el qual parlava d'una cosa
que em semblava greu i que em continua semblant greu perquè, de fet, malgrat que tinguem el Twitter en català, no està resolta. Jo sostinc que una cosa és traduir les interfícies, les webs, i l'altra és que el contingut sigui seleccionable per idioma. Aquest post va ser de resultes que Twitter va obrir la traducció de la seva web a 4 idiomes, a més dels 2 originals. Twitter, naturalment, la van fer en anglès, llavors tenien una oficina a Japó, la van fer en japonès, i a continuació van dir, escolta, això perquè no s'ho tradueixen ells en comptes que ens costi calés. Llavors van obrir un sistema bastant artesanal de traducció a 4 idiomes, l'espanyol, el francès, l'italià i l'alemany, crec recordar que eren aquests. Llavors vaig dir, bueno, clar, evidentment sí, ho poden tenir ells perquè no ho poden... Sí, i a més, s'ho fan els usuaris, no els hi costa res, fem-nos a nosaltres, això que dius tu, estem acostumats, els catalans estem acostumats a fer-nos tots nosaltres, doncs ja no ve d'aquí. I llavors vaig començar a demanar-los, escolta, per què no obriu també el català? El català és una llengua que té una gran presència a internet, desproporcionada respecte a la seva població, etc. La callada per resposta. Al final vaig muntar una campanya, vaig demanar ajuda, vaig dir, escolta, els tuitaires, ajudeu-me a demanar això si voleu. Aquesta campanya consistia en enviar tuits amb els directius de Twitter en aquell moment, que durant els 27 mesos han anat canviant i llavors jo vaig haver d'anar canviant els destinataris de la campanya perquè ho rebés qui ho havia de rebre. Al final va funcionar, després que s'hi apuntessin 7.738 persones. Aquí a la dreta el que veieu són la columna del mig és l'ordre cronològic, o sigui, l'última persona que s'hi va apuntar fa 4 mesos, que és quan ho vaig tancar, és aquesta d'aquí, i a la de la dreta són la gent que s'hi han apuntat, la gent que van demanar Twitter en català, per quantitat de seguidors. Veieu que, clar, jo en aquell moment em sembla que en tenia 4.000 de seguidors, el Barça quan s'hi va apuntar em sembla que tenia 1,5 milions de seguidors, ara en té 2 milions. Vull dir que la unió fa la força i que realment és important que quan vulgueu fer alguna cosa d'aquestes busqueu el suport de la gent. El resultat, Twitter en català a la web. O sigui, després de tots aquests mesos demanant-ho, Twitter va obrir la traducció al català junt amb uns quants idiomes més, s'hi van apuntar una sèrie de traductors voluntaris de l'ordre de 5.000, si no recordo malament, perquè la veritat és que ja ho he aparcat una mica, i tots aquests traductors que hi han participat de forma voluntària han traduït assembleàriament el contingut de la web. O sigui, tot el que vosaltres veieu quan entreu a twitter.com amb un ordinador està traduït per traductors voluntaris. A Twitter no li ha costat un duro, no li ha costat molt poquet, podeu posar algú unes horetes que es dediqui a gestionar això, i gràcies a això podeu posar-vos el Twitter en català. Això no és tot Twitter. Twitter són 15 projectes de traducció diferents, el primer dels quals és el glossari, o sigui, les paraules que surten que surten més, i el segon projecte va ser la web, que ja està fet. S'acaba d'obrir, fa uns dies s'ha obert la traducció de la versió mòbil de Twitter. Això és important. Quan dic la versió mòbil de Twitter no dic les aplicacions per iPhone, per Android, per telèfons mòbils, sinó que vull dir la web que tu veus quan entres en un telèfon mòbil. Això és molt important perquè Twitter, la meitat dels usuaris l'utilitzen des del telèfon mòbil. Llavors, quan això estigui complert, probablement hi ha traductors voluntaris que no ho saben encara, que poden treballar amb la versió mòbil. Quan això estigui fet, hi haurà molta més gent que podrà veure el Twitter en el seu idioma, la qual cosa no vol dir que no el pugueu veure des del mòbil si feu servir aplicacions en català determinades que existeixen. Però vull dir que quan va sortir el 6 de juny, va ser? Ara abans de vacances es va fer pública la traducció al català, va haver-hi un gran rebombori perquè tothom, allò que dèiem que no estem mai contents, ja tenim la web en català, però hi havia gent que reclamava insistentment, escolta, i per què no la puc tenir al meu mòbil? Doncs no pots tenir el Twitter en català al teu mòbil perquè Twitter no ens ha deixat encara començar a traduir les aplicacions de mòbil al català, però hi havia alternatives de gent que ja ho havia fet. Hi havia una aplicació que es diu Hootsuite, que és per bastants models de mòbil diferents, que hi havia també amb una traducció d'aquest tipus, assembleària, col·laborativa, que ja l'havia traduït al català. O sigui que tu, si no volies veure Twitter en espanyol, des del mòbil tampoc cal que ho vegis. Què més? Quina conseqüència ha tingut això? Això és un servei que es diu twitterencatala.org, és d'una empresa privada que es diu DataEmpress, i el que fan és, per un procediment indirecte, mesuren quanta gent s'ha configurat el seu compte de Twitter en català perquè faci servir aquesta traducció que vam fer entre tots. Això està fet, aquesta imatge està capturada aquest matí, 54.371 tuiteres amb el Twitter en català.
posem que siguin el doble perquè la meitat s'ho miren des del web i l'altra meitat s'ho miren des del mòbil. Jo us haig de dir, francament, si jo sapigués que 3 mesos després d'això, de sortir el Twitter en català, només havíem de tenir 100.000 usuaris fent el servei en català, jo probablement no m'hi hagués posat. Us ho reconec. La feina feta, ben feta està. Però per 50.000 persones canviant-se el Twitter en català jo penso que no valia la pena els disgustos que he tingut, i les hores que hi he perdut, i els viatges que he fet, i totes aquestes coses. Us ho haig de dir, us ho dic aquí en públic, em sembla un bon lloc per dir-ho. Vull dir que, a continuació, com el Jordi, convido a la gent a canviar el seu compte de Twitter en català. Per què? Doncs per això que diu ell, perquè Twitter el que fa és monitoritzar quanta gent està fent servir el seu servei en cada idioma. Si no ho fem servir, llavors diran, escolta, no valia la pena. Aquests són 4 gats. I això és el que els hi passa a totes les empreses d'internet. No us penseu. Això que deies tu, busqueu una web .cat abans de la .com, això és molt important perquè algú en aquella empresa està mirant els logs, els registres d'error i veurà què és el que està... A les webs no els interessa allò que et surti la pàgina error 404, pàgina no encontrada, no sé què. Hi ha algú que està dedicat a mirar què és el que està, on volia anar la gent i no ha trobat per arreglar-ho. Si troben molta gent que està intentant buscar una cosa .cat i no l'han trobat, potser pensen, escolta, doncs aquesta gent és l'audiència que estem perdent i llavors ho configuraran de manera que respongui al .cat. En el cas de Twitter i de totes les altres xarxes socials, el mateix. Vull dir, quan vosaltres veieu una web que té un menú de selecció d'idiomes a dalt, ja ho sabem que enteneu el català, i el castellà, i que l'anglès, i el francès, i el japonès, i el que sigui. Però hi ha un esforç addicional que és fer clic i fer servir la web en català, perquè si no es fa servir la web en català no ens les actualitzaran, no traduiran noves pàgines, etc. Sobre el tema de la quantitat de gent que som i relacionat amb un dels altres rebomboris que hi ha hagut sovint parlant d'això, que és els famosos trending topics. Sabeu que els trending, suposo que pràcticament tots sou usuaris de Twitter, però per qui no ho sàpiga, els trending topics és una cosa que es va traduir temes del moment, que són els temes sobre els quals se suposa que hi ha molta gent parlant de Twitter en cada moment. Es diu, i hi ha tota una teoria de la conspiració sobre si Twitter censura determinats temes relacionats amb Catalunya i la nostra condició com a país, etc. Jo us dic que Twitter ja prou feina tenen, és una empresa, els conec, i vaig estar a San Francisco un dia. Per cert, la traducció de Twitter en català us hauria de dir que està patrocinada per BlackBerry de forma indirecta. Sorpresa. Per què? Perquè resulta que, jo soc periodista, com us hem explicat, estava a San Francisco en una convenció de desenvolupadors de BlackBerry i me'n vaig donar compte que les oficines de Twitter estaven 2 carrers per sota del centre de convencions. Llavors els vaig fer el salt una tarda a BlackBerry, em vaig escaquejar, me'n vaig anar a Twitter i vaig dir, escolta, que vinc a parlar del Twitter en català. I vaig aconseguir xerrar amb algú, en algun cas va ser positiu, en altre va ser contraproduent, però vull dir que d'alguna manera, gràcies a BlackBerry, tenim Twitter en català. És una anècdota que la dic aquí perquè fa gràcia. Aviam, això dels trending topics. Jo crec que ens hem de posar una mica en perspectiva qui som. Això és un gràfic d'una empresa que es diu Semiocast, que no és gens sospitosa de yanquicentrisme perquè és francesa, i ho dic perquè en internet hi ha una cosa, ara parlem del yanquicentrisme. Això són els 20 països que tenen més comptes donades d'alta a Twitter. Evidentment es parla d'estats. Fixeu-vos que Espanya, que és el màxim grau de detall que podem aconseguir fins que passin coses, és el 9è país més tuitaire del món. Això són dades de final del mes de juliol. Crec que és de final del mes de juliol. No, finals de juny, primer de juliol, sí. Direu, bueno, clar, però és que els països són una cosa, els idiomes són una altra, etc. Els senyors de Semiocast tenen un altre gràfic, que és aquest, que són les ciutats més tuitaires del món. Dius, ostres, com ho saben des d'on tuiteja la gent? Resulta que l'API de Twitter permet, si tu ho acceptes i tuiteges des d'un dispositiu que té GPS, que el teu tuit porti una etiqueta que sigui les coordenades del lloc des d'on estan tuitejant. Això no ho fa molta gent. S'estima que de tots els tuits que circulen pel món, només un 0,7% estan geolocalitzats. Aquests tios de Semiocast fan una cosa una mica rara, que és endevinen per l'adreça IP, per diferents sistemes, on està fet el tuit, i llavors aconsegueixen geolocalitzar al voltant de la quarta part dels tuits que circulen pel món en un moment donat, que són molts. Perquè us feu una idea, fixeu-vos on està la primera ciutat espanyola, Madrid. Des de Madrid
el mes de juliol es van fer el 0,7 de la quarta part dels tuits que van circular per la xarxa durant aquell mes. Jo els vaig preguntar, escolta, i Barcelona? Diu, Barcelona 0,01. O sigui, a Madrid es geolocalitzen, es tuiteja 70 vegades més que a Barcelona. El qual no vol dir que la resta de Catalunya, etc., però vull dir, un ordre de magnitud. I una altra cosa, el català, perquè aquests senyors també analitzen els tuits per idioma, el català s'hi posa el 0,4% dels tuits del món. O sigui, per nosaltres, probablement és el més important del món. Però a escala global són molt petits. Tinguem-ho en compte. Tinguem en compte per diversos motius. A veure, sí, això, com us ho diria? Sí, això, vull dir que per nosaltres és molt important, igual que la gent que té un iPhone té tendència a pensar que tothom té un iPhone i llavors quan parla d'aplicacions, parla d'aplicacions d'iPhone. La gent que té Twitter es pensa que tothom està a Twitter, però probablement perquè es relaciona bàsicament amb molta gent que també té Twitter, però la meva mare no té Twitter ni té ni idea del que és el Twitter. I això, a escala global, vol dir que som un percentatge molt petit. No vol dir que no mereixem tot el respecte del món, però a mi m'agrada ser realista amb això. De tota manera, no ens estressem. Vull dir, allò de, ostres, perquè ens estan censurant i les coses que passen a Catalunya no surten al món, jo què sé. Això és una dada, això és del Pew Research Center, que són uns tios que fan analitzen l'efecte d'internet a societat als Estats Units. És vàlid pels Estats Units, però és bastant extrapolable. Normalment les coses del Pew Center ho són. És un estudi sobre la importància que dona la gent a les coses que apareixen a Twitter. I fixeu-vos que el 47% del públic ha vist alguna vegada una notícia a Facebook o a Google News. En canvi, només un 11% l'ha vist a Twitter. O sigui, el fet de no sortir a Twitter no passa res. Tampoc és tan greu. O sigui, per nosaltres és molt important, però el fet que no surtis a Twitter no vol dir que siguis invisible. Tens altres canals per ser visible. Bé, vaig molt ràpid. Més coses. M'agradaria explicar-vos com està una mica la situació... Perdoneu, m'agradaria haver-vos explicat amb més detall com està la situació d'altres serveis d'internet. Resulta que això és com la fórmula de la Coca-Cola. Jo tinc relació habitual perquè m'hi dedico amb empreses d'aquests, amb les filials espanyoles i amb les centrals d'algunes de les grans empreses d'aquest sector. Jo truco a Google i s'hi posen, diguéssim. S'hi posa un senyor de Google, no s'hi posa el senyor Google, però s'hi posa algú. I Facebook, igual, vull dir, el mateix viatge aquest de BlackBerry que vaig anar a veure els senyors de Twitter, el dia següent em vaig escaquejar i vaig anar a Palo Alto a veure els senyors de Facebook. Els de Facebook ja sabeu que també tenen versió en català i tal. Google, el que us volia dir, aquestes empreses no detallen mai quants usuaris tenen a cada país. Ho consideren una informació estratègica que no fan pública mai, llavors és impossible treure'ls-hi. El màxim que aconseguim de Google és que m'expliquin que tenen 65 serveis traduïts al català. I és veritat, Google en general és una empresa força respectuosa amb el nostre idioma. Una altra empresa, Facebook, també és una empresa bastant respectuosa amb el nostre idioma, però aquí permeteu-me que, perquè quan vosaltres entreu a Facebook podeu triar quin idioma voleu veure a la web i fins i tot podeu posar publicitat adreçada només a la gent que està veient Facebook en català. I gràcies a això he descobert una cosa. A Facebook tampoc diu, Facebook té 950 milions d'usuaris al món, dels quals falta veure quins són actius, etc. Bé, és igual. D'aquests 950 milions d'usuaris hi ha 10 milions i mig que tenen configurat el seu Facebook en espanyol, espanyol d'Espanya. En català el tenen configurat 472.000 persones. Veieu? Déu-n'hi-do, però mireu la diferència. Quan la gent et diu, ostres, és que això està en espanyol, també hauria d'estar en català. Aquestes empreses privades van per ordre. A Twitter és una empresa realment molt mal organitzada, té una estructura interna espantosa, i passen coses com que ordres de declaracions d'intencions del conseller delegat no arribin a complir-se perquè un comandament intermig no vol que es compleixin i això és el que va passar, per això va trigar tant en traduir-se a Twitter en català. Hi havia un parell de persones en llocs clau que no estaven disposades a que Twitter fos traduït al català. Això de la importància de les persones us ho voldria destacar, perquè moltes vegades pensem que, i jo ja conec unes quantes empreses d'aquestes, que hi ha una política corporativa concreta en contra de. O sigui, depèn de les persones. Per exemple, el primer mòbil que jo vaig tenir en català no era ni smartphone, era un Siemens. I tenia els menús en català,
Però no és perquè Siemens considerés que Catalunya era un mercat estratègic, és perquè hi havia dos tios al departament del software dels menús, que un era de València i un altre era del Principat, i van dir, doncs nosaltres també, ja posats a fer el posem. Si aquests tios no haguessin treballat a Siemens en aquell moment, els telèfons de Siemens no haguessin portat el català ni en broma, ja us ho dic ara. Bé, com a resum del que passa, del motiu de moltes de les coses que passen i d'una part de la situació que té el català a internet, m'agrada sempre ensenyar aquest mapa. Aquest mapa és el món, és amb conya evidentment, però és el món vist des de San Francisco. Per què és important el món vist de San Francisco? Perquè totes aquestes empreses tenen filials comercials per la resta del món, però les decisions es prenen a Silicon Valley. Silicon Valley sabeu que és el barri tecnològic, bueno, el barri, és la comarca tecnològica que està al costat de San Francisco. I això no està tan allunyat de la realitat. O sigui, fixeu-vos en la importància que se li dona a Califòrnia, que és la part aquesta groga. És una mica la tendència, el que us deia abans, de donar importància a la gent amb la que et relaciones. O sigui, fixeu-vos que, clar, aquí hi ha una mica de problema amb el vídeo, Catalunya naturalment ni surt. Nosaltres sabem que està aquí dintre, exacte, gràcies, amb aquesta taca vermella que ells la coneixen com el lloc de les tapes. No sé, per exemple, hi ha coses com... Suècia és Ikea, Finlàndia és Nokia, Rússia són dos vodkas, l'Stolichnaya i l'Smirnov. O sigui, Xina és on fabriquen els productes Walmart. Austràlia és una cervesa. Alemanya és una altra cervesa que, per cert, també està malament, perquè Heineken és una cervesa holandesa, no és Alemanya. Això és així. A totes les empreses aquestes hi ha gent que és coneixedora de la realitat internacional, però, en general, ells veuen el món d'aquesta manera. Nova Zelanda, el senyor dels anells. I saps? Vull dir, a veure, Llatinoamèrica, per ells, per un cert perfil de persona que viu a San Francisco i que treballa a Silicon Valley, fixeu-vos que a part del pa de Brasil, que ho identifiquen amb Rio i el Carnaval, és o una selva o un lloc on fan cocaïna. Llavors, Euronapa, o sigui, França és la versió europea de la seva comarca vinícola. Sabeu que el Napa Valley és on conreuen, on fan vi. Resulta que allà a Europa hi ha uns tios que també fan vi, com si l'haguessin inventat ells. I hi ha coses més fortes com Àfrica, exceptuant el Mundial de Futbol, és la sida. Clar, a veure, evidentment és conya, és molt exagerat, però quan parles amb empreses d'aquestes de tecnologia, has de tenir present que ells tenen una cosa així al cap. I us ho dic per experiència, perquè això ho he experimentat moltíssimes vegades. El dia que vaig trobar aquest gràfic, que no em sap greu, però no recordo on el vaig trobar, però està al meu blog i allà hi ha l'enllaç a l'original, vaig dir, ostres, sí, és veritat, és exactament això. En fi, a veure, del català a internet n'ha parlat molt bé el Jordi. L'anunciat era el català a internet, però deixeu-me que fiqui una mica de falca d'altres coses. Deixeu-me que extengui el tema internet més enllà de la web i dels ordinadors. A mi en aquests moments em preocupen més que el català a la web, que això ja se n'ocupen molt bé els senyors de la Fundació.cat, se n'ocupen molt bé els senyors de Force of Català i tal. A mi hi ha altres reptes tecnològics que em preocupen respecte al català. El primer, els mòbils. Ara aquí estic fent una mica d'autobombo perquè com a referència m'estic posant coses que jo he escrit sobre el tema, generalment són articles del diari Ara. A mi m'emprenya molt comprar un mòbil i que no tingui els menús en català. I com diu el Jordi, no ho aconseguirem mai si continuem comprant mòbils que no tinguin el menú en català. Fins que el senyor de Samsung, per dir alguna cosa, no rebi uns quants comentaris de la seva xarxa comercial dient «Ostres, és que, mira, he perdut 73 vendes del Samsung Galaxy S3 perquè no estava en català». És un mal exemple perquè aquest sí que ho és, sí que hi és, que quedi clar. Els senyors de Samsung no bellugaran un dit perquè hi hagi el català, perquè és un esforç addicional que els suposa amb ell. Llavors, us resumeixo una mica la situació del català als smartphones, que són els telèfons avançats que es connecten a internet. Els iPhones, Apple té traduït el sistema operatiu des de fa 3 versions. BlackBerry també, entre altres coses perquè si volies optar en un concurs de serveis de la Generalitat havies de subministrar els dispositius en català.
És poder de compra, exacte. Què més? Symbian, els telèfons de Nokia, que és un sistema operatiu que s'està morint perquè l'estan canviant per un altre, han estat des de fa molt de temps en català. Windows Mobile, el sistema mòbil antic de Microsoft, estava en català. El nou no, ho estarà. A partir del mes d'octubre sortirà Windows 8, que és la nova versió del Windows, i hi ha una versió Windows Phone 8 per telèfons intel·ligents i aquesta versió portarà el català. Probablement no d'entrada, però ja està previst. El gran forat negre és Android. El català està en molt pocs telèfons Android. I això és un problema greu, perquè malgrat que molta gent es pensa que l'iPhone és l'smartphone que té tothom, perquè us feu una idea, a Espanya, a l'estat espanyol, només un 15%, a veure, la meitat dels telèfons que es venen són smartphones, un 15% d'aquests són iPhones. En canvi, un 80% dels smartphones que es venen a Espanya porten sistema operatiu Android. Per tant, és molt important que el català estigui present en el sistema Android. I fins ara no ho està, o està molt malament. O sigui, hi ha molt pocs telèfons Android que portin el català. Només ho porten els telèfons de Sony Ericsson, ara Sony, alguns de Motorola i els telèfons Android que Google es fa fabricar amb la seva marca per altres fabricants. Android, i us explicaré una cosa molt grossa, que és que els senyors de Google disposen de l'Android en català des de la versió 1.6. I els fabricants de mòbils decideixen quins idiomes conserven i quins no. I sistemàticament els senyors de HTC, Huawei, LG, Samsung i ZTE, que són els altres grans fabricants d'Androids, treuen el català i deixen idiomes com l'alemany de Kènia o l'espanyol d'Irlanda, us ho juro. Si mai heu instal·lat un telèfon Android, un smartphone Android, quan trieu l'idioma no us surt el català, però us surten aquests idiomes tan peculiars. Doncs clar, pressió, evidentment, s'ha de fer pressió. Hi ha gent que automàticament em va dir escolta, hem de fer una campanya Android en català, Samsung en català. A veure, jo us haig de dir, estic molt cansat de la campanya del Twitter en català perquè em va portar molta feina, però és que la vam fer d'aquesta manera, la vaig fer d'aquesta manera perquè era l'única manera de la qual la vaig saber fer. En el cas d'Android no vol dir que no m'hi estigui dedicant, el que passa és que m'hi estic dedicant, us ho explico, m'estic dedicant de forma més personal, o sigui, com que per la meva feina, pel meu negoci, parlo amb els representants a Espanya d'aquestes empreses, a tots ells els he fet saber, i cada vegada que els veig els hi recordo, la importància que hi hagi Android en català. I està començant a haver-hi resultats, o sigui, els últims models de Samsung ja porten Android en català, els senyors d'HTC també probablement trauran una versió nova, quan actualitzin els seus mòbils nous també portaran en català. Una altra cosa és el que passarà amb tot el parc enorme de mòbils que hi ha instal·lats, perquè Android és un sistema molt fragmentat i les versions antigues van quedant velles i ningú es preocupa d'incorporar-hi el català o de deixar de treure'l. Però en principi té bona pinta. I ja us deia que l'altre sistema operatiu important, que és Windows Phone, vaig fatal de temps, oi, Joan? Vaig fatal de temps, oi? Sí? A Windows Phone podreu comprar sobretot els Nokia, Windows Phone 8 surt amb Nokia, HTC, LG, Samsung i Huawei. Microsoft té costum d'incorporar el català amb els seus sistemes operatius nous. I a més, la llicència de Microsoft als fabricants de mòbils especifica que no es pot, a diferència d'Android, que fins i tot els conviden a treure i posar-hi elements, quan Microsoft li ven llicències de sistema operatiu a un fabricant de mòbils, li especifica que no pot tocar aquell software. O sigui que si Microsoft posa el català al Windows Phone 8, tots els mòbils Windows Phone 8 que surtin al mercat portaran el català. Això és important. I vull dir que amb el mòbil estem bastant bé. Un altre lloc on em sembla que tenim un problema, les dades. Les dades em refereixo a dues coses. Una, la primera és la que em va fer començar la campanya del Twitter en català. Jo puc traduir la interfície de Twitter en català, puc fer la web de Twitter en català, que surti en català, però no tinc manera d'especificar en quin idioma estic tuitejant. En el cas quan va haver-hi el gran rebombori demanant Twitter en català i va haver una piulada massiva, que per cert, aclaro la confusió, no la vaig convocar jo, fins aleshores va costar molt que s'hi impliquessin personatges populars, jugadors de futbol, presentadors de televisió, que sabem que són catalans, sabem que parlen català, però que a través de Twitter es manifesten bàsicament en espanyol. Per què va passar això? Doncs perquè, us ho dic per experiència, si tu et signifiques a Twitter com a català, perds audiència espanyola. Jo tinc 10.000 seguidors, que són una misèria comparats amb els que tenen tots aquests futbolistes i aquests presentadors, però tinc comprovat, perquè ho he analitzat al llarg del temps, que si només tuitegés en espanyol, o sigui,
si afegís tots els seguidors que se m'han donat de baixa després de 3 tuits seguits en català, en tindria més de 50.000. O sigui, jo tinc la quarta o la cinquena part de l'audiència que podria tenir si no fos tan... si fes el que fan personalitats populars, que és contenir-se a l'hora de manifestar la seva catalanitat. Llavors, això té una solució, o tindria una solució, que és que jo pogués dir ara aquest tuit és en espanyol, ara aquest tuit és en català, i que els meus seguidors poguessin dir ostres, el Cuesta només el vull llegir en català, o només el vull llegir en espanyol. I això també seria aplicable al Piqué, al Buenafuente... Solucions. El Barça, per exemple, o el seu president Rossell, tenen un compte per cada idioma. O sigui, els tuits en català els fan amb un perfil que es diu fcbarcelona.cat, els tuits en espanyol els fan amb un perfil que es diu fcbarcelona.es o /es, i l'altre els fan en anglès. Sembla que ara en tindran un en xinès, perquè us feu una idea del tema. Però jo crec, i quan vaig estar a San Francisco parlant amb els de Twitter, els vaig dir, escolta, estaria bé que poguéssim especificar en quin idioma tuitegem perquè tothom sapigués on està i què és el que pot esperar d'un tuitaire. Ni cas. L'única persona que em va acceptar, el director de localització d'aquell temps, em va dir, és un problema, tens raó, hem descobert que hi ha gent que té diferents comptes per idiomes, vol dir que no ho tenim ben resolt, ho arreglarem, ja no treballa a Twitter. És el que té. Un altre lloc on tenim un problema amb les dades, els mapes. Aquests dies n'haureu sentit a parlar molt dels mapes de l'iPhone, bueno, no són els de l'iPhone 5, són els del sistema operatiu 6 d'Apple, que va també amb els models anteriors. Això és un iPhone 5, però l'iPhone 4S també els pot tenir, l'iPad 2, l'iPad 3 també els pot tenir. Els mapes d'Apple són una aplicació fantàstica, el problema que tenen és un problema gravíssim, que és el de la qualitat de les dades. Però aquest article està escrit, aquest article és de fa més d'un any. Vull dir, aquest article és de quan va passar lo de la castellanització del nomenclàtor català. No sé si ho sabeu, però fa uns mesos tu entraves amb els serveis com el de Google Maps, que és el servei cartogràfic més popular, i tots els carrers els havien posat en castellà. Però no només la part de Calle D, que el carrer D s'havia traslladat en Calle D. Pau Casals era Pablo Casals, coses d'aquest estil, animalades d'aquestes, però un fotimer. I això no és un problema de Google, és un problema del seu proveïdor de mapes. Al món hi ha 2 proveïdors de mapes, Teleatlas, que és propietat de TomTom, i Navteq, que és propietat de Nokia. Teleatlas és el proveïdor de mapes, és el que té més mapes d'Europa. Després aquí s'hi afegeixen els mapes del servei cartogràfic, els dels ajuntaments, les fotos de satèl·lit de la NASA, per fer allò i les fotos que fa Google amb l'Street View, allò dels cotxes que van fent fotos pels carrers i tal. Els senyors de TomTom, o Teleatlas, van decidir que aplicaven la traducció automàtica a tota la base de dades. I llavors tots els seus clients van trobar-se amb això. Els mapes que servien correctament, que posava carrer de Francesc Layret, doncs va passar a dir-se Calle de Francisco no sé quantos. Aquest senyor no es deia Francisco Layret, es deia Francesc Layret. Però no només Google, també fan servir els mapes de Teleatlas els senyors de BlackBerry i els navegadors TomTom. Això és un pollastre que encara no s'ha resolt. Si tu en aquests moments tu busques la plaça Francesc Macià de Barcelona i et porta a la plaça Francesc Macià de Barcelona, però al mapa hi posa Francesc Macià, Calvo Sotelo. Calvo Sotelo és una denominació que fa més de 20 anys que no s'utilitza. I de fet us haig de dir, l'Ajuntament de Barcelona té a la seva base de dades cartogràfiques, em sembla que té 5.000 carrers, però té 2.500 carrers i em sembla que 20.000 definicions. O sigui que ja està bé que quan tu, si ets una persona que té poca memòria, teclegis vull anar a la plaça Calvo Sotelo, i llavors el mapa t'acaba portant a Francesc Macià. I això us haig de dir que amb els mapes d'Apple passa. O sigui, jo amb els mapes d'Apple, que aquests dies tothom ha tirat per terra, tu escrius vull anar a la plaça Calvo Sotelo i et porta a la plaça Francesc Macià i a la plaça hi posa Francesc Macià. Dibuixo així perquè és una rotonda, perdoneu. En canvi, si tu busques Francesc Macià a Google Maps, ara encara el mapa et porta a la plaça Francesc Macià, però el mapa t'ensenya Calvo Sotelo. Vull dir que hi ha un tema de catalanització de les dades molt important. L'últim tema, la veu. Ara estem molt contents perquè els sistemes operatius són en català, el teclat és en català, ens entenen en català, els menús es pengen en català, etc. Però és que resulta que d'aquí 4 dies els catxarros ja no els farem servir amb els dits, els farem servir amb la veu. Sabeu lo del Siri, no? El Siri és el sistema de reconeixement de veu del nou sistema operatiu d'Apple. Primer va sortir en anglès, ara quan han fet la nova versió l'han tret en diversos idiomes, un dels quals és l'espanyol. No està en català. Evidentment ja hi ha algú que m'ha dit per què no muntes, allò tan fàcil, munta una campanya amb el Siri. Escolta, no cal. Us puc assegurar que Apple fa un any que té gravades les veus de referència del català. I el català arribarà. Apple ja ha demostrat repetidament que és una empresa receptiva al tema de la nostra llengua. El que passa és que, com que no tenim un estat al darrere, i aquí
se suposa que nosaltres ja sabem parlar-li a l'iPhone en espanyol, doncs ja de moment ja ens en podem sortir. Però el Siri estarà en català. I un altre cas amb el qual ens trobarem més aviat que tard és parlar amb el nostre idioma amb altres màquines. O sigui, jo ja tinc 3 mòbils a casa que ja els hi puc parlar en espanyol, però els hi puc parlar, donar-los ordres i busca'm el temps, porta'm a tal lloc i tal. Però és que d'aquí 4 dies jo he vist una cafetera que li demana, que li dius quiero un descafeinado o quiero un cafè normal, diguéssim. O sigui, li parles. Cafeteres, televisors, també hem vist televisors que els hi has de parlar. Cotxes, o sigui, Ford està a punt de treure un cotxe que el sistema d'entreteniment, com a mínim, o sigui, la ràdio, el navegador, el controles amb la veu. Però, malgrat que l'empresa que li subministra el software de reconeixement de veu té gravades les veus en català, Ford només l'ha comprat a l'espanyol. Llavors la pregunta és, quan tu et compris un cotxe, et preguntaràs en quin idioma li pots parlar? O sigui, és a dir, et compraries un cotxe, un televisor, una cafetera a les quals li has de parlar en un idioma diferent del teu? Vull dir, aquí hi ha bastant, una mica, torno a insistir en el que deia el Jordi, o sigui, la nostra actitud com a consumidors és molt important. Sí, imagineu-vos el que passa, si el senyor de Ford o de Samsung que està a Madrid no tenia punyetera idea del que passa aquí. Però si comencen a trucar-lo concessionàries dient-li escolta, que he perdut una venda d'un Ford B-Max, o com es digui el cotxe aquest, jo no en sé de cotxes, perquè li havia de parlar en espanyol, ja veuràs tu com riurem. Vull dir, una mica això. En fi, estic segur que estic passadíssim de temps, aquí és on em trobeu, gràcies per tot.